I la sentència, a més, el que ha fet és tancar, per primer cop, el pacte entre Catalunya i l'Estat. Moltes vegades aquest pacte s'havia definit, s'havia construït i s'havia respectat. Però el cert és que aquest constitucional és un constitucional que ha dictat una sentència com si fos una llei orgànica, quan el que es tractava era d'un pacte entre Catalunya i l'Estat, i estàvem parlant precisament, a més, de la voluntat del poble expressada el 16 de juny del 2006. Necessitem de fermesa, necessitem d'unitat, però d'unitat amb transcendència, amb full de ruta, no una falsa unitat que no construeix res, i necessitem expressar molt nítidament que ni ens conformem ni ens resignem, que aquí no es passa pàgina de res, que no acceptem la lògica del PP del no hi ha vencedors ni vençuts, ni el discurs d'alguns que des de Madrid diuen que s'ha acabat el desenvolupament de l'autogovern, sinó el que hem de fer és fer-nos respectar i sobretot garantir que el que vam votar va a missa. Proposo, per tant, que això ho fem i que a més no esperem a les properes eleccions. Que ho fem des de ja, a Madrid, amb les primeres votacions que puguem posar en marxa, seguint després amb els pressupostos generals de l'Estat i fent-li entendre al govern Zapatero que aquí no val en modificar una petita llei. No, no. Aquí el que cal és modificar totes les lleis que garanteixin que es compleix amb el que el poble vam votar. I que si no, no és que no votem pressupostos, que no els votem, sinó que no votem cap proposta que vingui del govern Zapatero, cap de les forces que ens reclamem catalanistes, per fer que, en definitiva, res torni a la normalitat que alguns pretenen.